La Universitat Politècnica de València i la Fundació Institut Valencià de l'Edificació han signat un conveni per a la creació de la càtedra Maderamen. L'objectiu és recuperar la fusta en el disseny i millora de l'hàbitat construït, tornant a utilitzar aquesta matèria prima en la construcció. L'objectiu de la càtedra és recuperar l'ús de la madera en els edificis. De fet, hem querido llamarle maderamen, perquè maderamen és un término que ja no s'utilitza en la construcció i significava la quantitat de madera que hi havia en un edifici. El rector de la UPV i el vicepresident i conseller d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica han signat l'acord i han volgut destacar la importància de la càtedra en la lluita contra el canvi climàtic. Iniciar una línea que esta universidad debe de promover más, que la construcción con madera, la ampliación en los hábitats de la madera, porque tiene unas ventajas desde el punto de vista ecológico, de recuperación, tiene de oficios y de una industria, ¿no? Porque además, desde el punto de vista de medioambiental, es muy sostenible, ¿no? la construcción en madera. Estem parlant d'una càtedra que dona importància a les noves formes de construcció, que han de ser formes de construcció pròpies de la transició ecològica, de la societat ambiental. Recordem que més de la meitat de la pol·lució que tenim avui en dia en les nostres ciutats prové dels edificis. Per tant, quan els edificis estan creats en elements sostenibles, com pot ser la fusta, el que fem és baixar aquests nivells de contaminació i crear estructures més pròpies de noves formes de construcció. Entre altres coses, des de la càtedra es promourà la participació en projectes competitius d'innovació, la transferència de tecnologia i col·laboració amb empreses del sector, així com l'organització de concursos, jornades i publicacions. A més, està prevista la creació d'una assignatura optativa. Yo creo que es un lujo el que podamos tener esa asignatura y es optativa, pero espero que con el tiempo pues vaya teniendo su espacio, porque es verdad que tenemos tres asignaturas de cálculo de estructuras, tres asignaturas de cálculo de hormigón, que tienen cada uno su papel. No digo que todo tenga que hacerse con madera de repente, pero sí que por lo menos se dé algo y se contemple como un material más estructural y de construcción. Les activitats es duran a terme a través de l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura i del Departament de Mecànica dels Mitjans Continus i Teoria d'Estructures. I per això, la càtedra compta amb una dotació pressupostària de 30.000 euros que aportarà l'Institut Valencià de l'Edificació.